Mentre l'arribada de fitxatges segueix aturada, avui hora baixa el Mallorca ha accelerat l'operació sortida. Per exemple, Gaia Solín ha rescindit l'any que li quedava de contracte a canvi de 30.000 euros. El migcampista israelià ha sortit de les oficines de Somos, aquí el teniu, acompanyat de Dudu Awate, que és qui el va fitxar l'any passat, sent mànager general del club, i qui ara ha negociat la rescissió del futbolista. Solín parteix després d'una temporada en què ha jugat només 7 partits amb el Mallorca. L'israelià se'n va amb una espina clavada i espera que el fet que el seu fitxatge estigués avalat per Awate no hagi influït en els pocs minuts que ha tingut i en la seva sortida. Diu, a més, que no és bo que el club se marqui com a objectiu l'ascens a primera divisió en el mes d'agost. No lo sé, puede ser, pero si es así, al final yo creo que no ayudo a ninguna parte. Yo creo que al final perjudica al jugador, perjudica al club, perjudica al equipo. Por lo tanto, si eso es verdad, pues me voy más dolido aún, quizás. Pero es eso, yo creo que un poco con una sensación impotente de no poder aportar todo de mí, porque yo sé que hubiera podido aportar mucho al equipo. Hay mucha calidad en el equipo. Pero claro, eso si al final no hay quien lo dirige o no se dirige de una buena forma, pues se puede llevar a una cosa a otra. Yo les deseo toda la suerte del mundo a este equipo. Yo no creo que sea bueno marcar un objetivo a estas fechas, porque luego las cosas no funcionan como uno quiere a veces.